Sí, el señor Martínez, el ROM, que hi ha molts pobles que el tenen i de fet aquí en vam tenir fa 3 anys i no ha servit per res. Com he dit, no va servir ni perquè el senyor Valentió pogués assistir a la tarda i jo amb el senyor Romaguera diu que xerra més, menys, jo diria que xerra més encara, perquè cada vegada que xerra més, però no ho sé. Però diu, hi ha aspectes que es poden millorar amb la participació, el senyor Sols també diu el mateix. Però nosaltres hem sigut prou greu com per no poder votar. Jo crec que hi ha regidors que potser estarien encadenats al carrer, aquí a la plaça, si presenten una moció i no els hi deixen votar. Doncs jo crec que s'ha, ho dic tranquil·lament, jo crec que s'ha vulnerat un dret fonamental, que és presentar-los i votar-la. Ja està, és que aquí no hi ha res més a tindre. I amb això nosaltres ja n'hem tingut prou. I això és raó suficient per nosaltres per dir que aquest ROM es derogui. I aquest ROM no passa res si es derogui, perquè la llei de vagues de règim local és qui contempla el funcionament tant del plenari com de l'Ajuntament o les atribucions que puguin tenir els seus membres. És aquí, simplement el ROM ho pot ampliar la vida. Però és que una altra cosa és que vostè ha sigut incapaç d'aplicar-lo. O sigui, aquí ha anat tot, doncs, bueno, com ha anat, de fet ha anat com sempre, perquè el desenvolupament dels plens ha sigut el mateix que sempre. Jo no he vist que perquè hagin aprovat aquest ROM hagin creat en absolut, però és que la nostra raó principal, l'hem dit a més clar, és no haver pogut votar aquest dissabte. I per nosaltres això és un motiu suficient per derogar-lo en la seva totalitat. A veure, el fet de no poder votar vostè aquest dissabte no té res a veure amb el ROM. Podem parlar un poc? Sí. Després, quan acabi, sisplau, m'estic responent al senyor Teixeira. No, amb el ROM no té res. No, s'està confusant. Sí. De totes maneres, ja li he comentat que vostè no té res a veure amb el ROM amb el que ha dit. I en absolut, ja l'he dit abans, si vostè volgués seguir amb el ROM, podria haver intervingut al seu moment quan es feia la redacció i possiblement els punts que ara no veu clars es haguessin pogut corregir abans de posar votació. Sí o no? No, a veure, jo és que clar, és que vostès es volen deixar contents i enganyats, no? Nosaltres no estem pas, el nostre grup com estem? Que vostè diu, si vostès hi van treure, i tant que sí. Nosaltres estem en compte del mal ús que heu fet el ROM. Que és molt diferent. Nosaltres heu aprofitat el ROM per quedar-vos aquí 3 contra 10. Això, però és veritat que hi sou. Després el senyor Martínez, amb la seva habilitat pel caracterista, no? El que veu venir a la lluny diu, escolta, és que vostè, senyor Romaguera, té no sé quants minuts per parlar, i no sé quan anar a notícia, no sé quan, i com vols dir, clar, i de què ens estableix? I de què ens serveix? Doncs fora el ROM. Aprovem una altra cosa com és que els dirà, però fora el ROM. De què ens serveix? Que ens vol tenir contents, vostè ha deixat d'ens a parlar. Molt bé, i al cavall... Sí, per al·lusions, si està amb la... Bé, el que és evident és que aquí estem per parlar i per tractar els temes pacíficament, és a dir, parlar és el més important. I per això el reglament orgànic ho recull i tot. Vostè no li dona importància, bueno, vostè sabrà per què. I en tot cas, els regidors que estem al govern, en aquest moment, estem per responsabilitat. Li diré per què. Perquè a vostè se'l va destituir per unes sospites molt greus, sobre la seva honorabilitat. I se li va donar l'oportunitat de fer-ho i no va fer-ho. I els seus companys de grup, amb una solidaritat mal entesa, que no tenen cap culpa ni cap responsabilitat, deixa'm acabar perquè vostè ha parlat. Té molt a veure. Té molt a veure, no amb el ROM, amb el que vostè ha dit després. Els seus companys de grup li van fer costat, jo crec que ningú de carne, i ara s'atreveix a retreure'ns que som 3. Perdó, som 3 perquè les 4 persones del seu grup van dimitir.
És per això que som tres, no per un altre motiu. Nosaltres no vam trencar amb vostès el pacte en cap moment. Vam ser vostès quatre, la senyora Glòria, la Natàlia, la Grita i el senyor Cifró, que vam plegar voluntàriament. Si vostès volen governar, tenen les eines legals democràtiques per dur-ho a terme. Pacten amb les persones suficients per obtenir una majoria, fan una moció de censura i nosaltres marxem del govern. I ja està bé d'emplenar-se la boca de democràcia. Estem aquí democràticament. Hi ha eines per fer-nos fora del govern, utilitzin-les. I si no, no s'emplenin la boca de que estem aquí de manera poc democràtica. Això no és cert i això vostè ho sap. Només un matís. Haguéssim quedat tres, perquè el senyor Quifró també li van demanar la dimissió. Anda. Per al·lusions. Senyor Martínez, és que després de tanta simpatia vostè em parla que ho tinc a contestar. Escolti, jo ja ho sé que el Partit Socialista, si haguéssim fet fora el vostre cap de llista, vosaltres no hauríeu plegat. Us ho hauríeu quedat. Però al nostre grup hi ha més persones. I plegar el nostre cap de llista van dividir tots. En el seu grup no. Vostès estan al cap de llista fora i haurien anat a veure la capa. I s'haurien quedat tots treballant a l'Ajuntament, o fent el que feu. Però el nostre grup és diferent. El nostre grup, per coherència, van decidir plegar a darrere meu. Em sembla que queda molt clar que el grup del PSC són tres persones que estem aquí i que estarem treballant fins a final de legislatura. Si no, ja saben vostès el que han de fer. Per tancar aquest punt, sí que m'agradaria que el senyor secretari ens fes meta amb una part de poc estar de la tira. Jo, bueno, respecte a la moció, que es demanava també l'informe, que és obligatori, perquè és un acord que necessita majoria absoluta, en tot l'informe es va de poder repartir, perquè això no s'ha de fer, però és ara, però l'acord que la moció que es presenta, perquè sigui del tot legal, s'hauria de matitzar en el sentit que el que s'aprovaria no seria l'aprovació del nom, sinó l'aprovació inicial, diguéssim, d'aquesta derogació i la posada d'informació pública d'aquesta derogació inicial, per un pas de 30 dies. Això no és el que dic. Això, si els proposants ho volen matisar i admetre aquesta organització... Ens fem nostres les seves paraules i els afegim al nostre... al que hem esmentat. Molt bé, doncs passem a votar el punt sobre la moció per derogar l'actual vot. Vots a favor? No? Vots en contra? Tres. Abstencions? Una. Passem al següent punt de l'ordre del dia d'avui, que són precs i preguntes. Tenen la paraula el senyor Bruguera, que no